Està obert? Sí. Seguim ara amb l'experiència usonenca, que ens la portarà l'Anna Bach, membre del Patronat d'Estudis Usonencs. L'Anna Bach és professora agregada laboral a la Universitat Autònoma des del 2023, degana del Consell d'Estudis del Patronat d'Estudis Usonencs i vicepresidenta des del 2018. Ha estat responsable de les seccions d'Arqueologia, Història Antiga i Medieval de la mateixa associació des del 2010, recerca que s'ha centrat en l'estudi de les societats prehistòriques en el moment d'adopció de l'agricultura i la ramaderia fins a l'aparició de les societats estatals tant al Mediterrani Occidental com al Pròxim Orient, on ha desenvolupat diversos projectes fins a l'actualitat, a Síria, Iraq i a la península Ibèrica. L'Anna potser és el que ens explicarà és un dels casos més centrats en un patrimoni material immoble. D'acord, vinga, Anna. Moltes gràcies. Sí, de fet, a l'hora que el Francesc ens demanava un títol, vam dir, ostres, no sabem com contribuir en el sentit que no tenim casos de manuals ni estudis realitzats ni la llarga trajectòria que han tingut molts de les persones que m'han precedit. Per tant, fent esment a les aportacions de la ponència del professor Mascaró i la professora Garganter, clarament parlarem d'un cas de transformació secularitzadora, sacralitzadora d'un bé immoble. Hem estructurat la presentació en 3 casos. Un és entendre una mica el monument i com els grans episodis que ha viscut. L'altre és les evidències de la construcció de la visió actual que tenim d'aquest monument i com l'hem entès, i altres contextos propers que també reben d'aquesta llarga historiografia, evidència arqueològica, etc. Per tant, és un tipus de treball on no només les persones que han intervingut, sinó de totes les fonts que ha begut venen des d'historiadors fins a historiadors de l'art, gent que ha fet tesis doctorals sobre aquest territori, gent que l'ha treballat des d'una perspectiva més associativa o fins i tot més antropològica i folclorista. En tot cas, com a element principal sí que ens hem centrat en el Temple Romà de Vic. Per què? Perquè abordar la secularització a Vic era una tasca ingent, perquè està ple, com ja coneixeu una mica la problemàtica, i el Temple Romà juga a casa perquè és un equipament que és nostre, el va adquirir el Patronat, llavors veurem la historiografia, però és una mica un equipament del que en som responsables. En tot cas, es tracta d'un conjunt, perquè parlarem de forma global, on hi ha el Temple Romà, el Palau dels Montcada i una àrea de gran activitat antròpica que se situa en el que és un turó testimoni d'aquests de la Plana de Vic, on s'assenta part de l'ocupació romana coneguda de la ciutat, però que té també una sèrie de particularitats, i és que no s'assenta en el punt més alt d'aquest turó, aquesta ocupació principal, on hi trobem la part cultural del temple, sinó que es troba en la pendent. I veurem que això els hi porta una sèrie de problemes arquitectònics, no és l'objecte de la xerrada ni molt menys, però també ve condicionat per un altre fenomen molt important i que serà les propietats que té aquell lloc. Per tant, aquesta xerrada s'ha centrat també en la importància del lloc i la pervivència de quedar-se en aquell lloc per sobre totes les coses. En aquest cas, el Temple Romà està inclòs dins el que seria un actual projecte que porta a terme l'Ajuntament de Vic, també en el marc d'una proposta d'anàlisi més vinculat a la transferència de turisme, apropiació cultural, etc., que es diu Projecte de l'Illa de la Pietat. És un projecte que està vigent des del 2019, ja té diversos equipaments visitables, amb màpings, i realment hi ha hagut una inversió de visualització molt gran, però l'edifici en si que nosaltres abordarem és l'estructura del Temple Romà i els elements annexes, en el qual
evidentment hi ha hagut tota una narració vinculada al seu procés de monumentalització, en certa manera, i en les evidències que n'han permès inferir en algun cas en aquests processos de secularització. En tot cas, el temple té un moment de construcció molt clar, principalment al segle I després de Crist, tot i que hi ha un nivell en materials de mitjans de l'1 abans i 1 després. No anirem parlant de segle a segle perquè realment és molt complex, però sí que m'ha cridat molt l'atenció el buit que comentava, s'ha comentat al principi del segle V després de Crist, perquè nosaltres també tenim un buit d'aquest moment bastant important que conforma el que serà fins i tot l'estructuració de tota la ciutat actual de Vic que entenem ara. És un temple que, si no l'heu visitat, és un dels temples petits, té un podi d'uns 10 metres quadrats, amb una cel·la que ara és totalment diàfana, llavors la veurem en més detall, però hem d'entendre que en època romana el que s'està utilitzant l'espai és el que serà el Tèmenos, és el recinte sagrat. Té un recinte sagrat que es va recuperar en cronologies als anys 80 i a l'interior del temple, com ja sabeu, els temples romans no s'hi entra, sinó que tota l'observació i el que és tota l'activitat religiosa té lloc a l'exterior. Considerem que és un temple que és bastant tardà, per tant el culte al moment segurament seria un culte imperial, tot i que a la ciutat es coneix una estela de Diana, situada a la part baixa on actualment hi ha la catedral. Per tant, tenim ja una dualitat de processos primer d'apropiació més de tipus religiosa i després de secularització, i serà en aquest punt on es desenvolupa pràcticament tota la part de l'activitat de la ciutat fins a l'època actual. De fet, hi ha una dificultat i és que es perd en la documentació en aquest moment del segle V qualsevol referència i a partir del 516 començarem a trobar referències a una torre com tal que llavors tenim ben documentada en el 1107, però que realment fins i tot va ser motiu de preocupació de mossèn Junent i altres investigadors en la seva ubicació, si realment s'havia utilitzat el propi temple per aixecar aquesta torre i s'havia convertit en un espai fortificat, en un espai totalment militaritzat, com serà l'equipament següent que ocupa l'espai, que ja serà el castell dels Montcada, posteriorment serà palau, però primer és un castell, castral amb la capella i la resta d'instal·lacions que hem d'entendre associades, Androna, tots aquests espais perimetrals de defensa prèvia a qualsevol possibilitat, presència de troneres, etc. Els merlets que llavors ja coneixeu de l'equipament són reproduccions, però segurament el que seria la part utilitària de tot l'equipament aniria en aquest sentit. Clar, el que li passa al temple és un fenomen d'ocultació. Li treuen la teulada al temple romà i el converteixen en el pati del Palau dels Montcada. Plaquen el que serien els carreus dels basaments del temple i aixequen amb una estructura relativament geomètrica però mantenint, una mica aquí, no hi ha, en el cas el queixalet de la part superior, que és el punt de contacte amb el que serà l'església de Sant Sadurní, que és la capella castral en un primer moment, perquè hi ha aquesta connexió i aquesta ampliació del recinte vers a la part més plana del turó. En tot cas, la part medieval està molt ben conservada, són aquests 3 nivells amb les diverses reformes, i us passo una mica el que serien les propostes de reconstrucció. Aquestes són les primeres que es van fer, que era a partir és el croquis directament de Serra i Camp de la Creu, el personatge més significatiu en el sentit que ell em va permetre, va promoure i va hipotecar la seva casa per poder comprar, adquirir la finca, llavors veurem per què en un moment més avançat, però hi ha el que són les espitlleres i ell fa aquest primer croquis, que llavors sí que hem pogut ubicar perfectament i mètricament, que estan en el lloc correcte, etc. S'han publicat el que són les propostes de restitució més recents, però també d'aquest moment d'ús del castell, i llavors ja passaríem a un ús del palau, quan és Palau dels Montcada, per tant hi ha una adequació permanent de totes les activitats, totes les estances, obertura de finestres. Aquesta és la planta aixecada que va fer Eduard Junyent i que té el mil·limetrat, perquè allò va fer mil·limetrat, i hi ha la ubicació exacta de les obertures, per tant realment està
bastant ben posicionada. En aquest punt sí que hi ha un element important i que serà cabdal per entendre també per què en aquest lloc i no en un altre té lloc aquesta transformació tan imparable d'una edificació a escala diacrònica, i és la presència d'una font. Hi ha diversos elements, que hi havia un punt d'aigua, estava clar, no hi havia cap dubte, el riu, el Gurri i el Mèder no estan lluny, el Mèder està bastant a prop, però hi ha un desnivell important, per tant, una surgència, una àrea de captació d'aigües era factible. En tot cas, l'ocupació més important de l'edifici té lloc a partir del segle XV, de fet el 1450 es converteix en Casa del Veguer, és a dir, no farem una síntesi històrica completa, però passarà a ser la presó municipal. Presó municipal fins al 1860, per tant, un lloc amb molts problemes d'higiene, moltes dificultats de manteniment a nivell econòmic, a nivell d'aconseguir materials i a nivell de contenir els diversos agents, en el que era la distribució fins i tot de part de presó de dones, que en algun moment tenen molt clar on la tenen. De fet, Madot ja en aquestes cròniques més tardanes el que esmenta és que només s'utilitza la part de baix de la presó, llavors veurem que realment en la dada recuperada sí que hi ha un rebaix intencional del terreny natural per ubicar i construir presons, cel·les, cada vegada més petites i amb menys condicions, i amb la dificultat, que queda a la part de darrere, però llavors ho veurem, que les parets del mur del castell, que no us he dit, en alguns casos eren de 3 metres i en el punt de contacte amb l'església de la Pietat era molt més prima, segurament no dic perquè ja no queda l'evidència i no foradarem l'església de la Pietat per verificar-ho ara mateix, però molts dels presos s'escapaven, era molt inestable i tenia molt mala fama. En aquest sentit, el procés d'enderroc, el que coneixem com descoberta del que és el temple, té un marc de comprensió en el sentit de dir, estem parlant d'un edifici al mig de la ciutat, amb molts problemes d'higiene, de sanejament, que hi ha materials, els veïns, i en aquest moment sí que es va procedir, ja us dic, als 60 es va procedir a traslladar la presó a l'exterior de la ciutat i llavors es va procedir a l'enderroc, que realment van ser bastants anys fins al que podem dir que el 1882, sobretot amb el que seran les narracions més clàssiques, doncs s'esmenta això, s'ha anat desmuntant, s'ha anat venent, però les persones mateixes que l'han adquirit són carrers molt ben tallats, es va venent i hi ha tots uns inventaris molt exhaustius d'aquest procés. En tot cas, sí que quan es procedeix a recuperar el que són les evidències més clares, que serà un capitell, en primer lloc, doncs he volgut posar aquesta referència perquè és molt actual en el sentit que deia, ells esmenten literalment, voldríem que els nostres arqueòlegs vigilessin les obres d'aterrament d'aquest antic edifici. És una frase molt actual també, tot i que hagi passat aquest llarg període. No hi ha cap dubte que es fan uns dictàmens, hi ha els estudis corresponents, els treballs de Puig i Cadafalch, els treballs de Junyent. Junyent es mor al 78 i és veritat que a partir dels anys 80 no és que hi hagi una política de descrèdit, però sí que hi ha una certa ocultació o no hi ha una difusió ni internacional ni fins i tot a nivell de país que el Temple Romà de Vic té unes condicions de conservació de material d'època romana tan significatius. Jo crec que passa per un període d'ocultació d'aquestes evidències. Per què? Perquè en algun moment sí que en aquest moment de principis de XX s'està prioritzant l'època romana, llavors es passarà a fer més esment a l'època medieval. En tot cas, el que serà l'equipament en si queda, en aquest cas ja és un moment just immediatament previ a la troballa, en el qual ja li posen la teulada, però quedaria la cel·la en el seu estat més conegut, que era la veurem millor que després, i aixequen la teulada i converteixen tot l'espai, que és aquest espai ajardinat, donant en context amb la capella de la
Pietat, però que en aquell moment és Sant Sadurní, un museu lapidari. Per tant, es converteix l'equipament en un espai ja d'accés cultural i en la mesura que hi ha els recursos es va procedint a la reconstrucció o restitució. En un període més curt hi ha la construcció de la columnata, en períodes més llargs hi ha episodis que no té ocupació, no té activitat constructiva, i als 57-59, juntament amb la Diputació de Barcelona, es completa el frontó, la teulada, etc. En tot cas, els treballs posteriors s'han centrat en activitats d'adequació de l'exterior a l'interior, vinculats amb els moments de celebració, de centenaris, de moments significatius en els quals s'han fet monografies, etc. L'element que us comentava és, a part de les dades arqueològiques i les que veurem, és un de bastant significatiu i és la presència d'un pou. És un pou central, que és on el temple, en la seva geometria perfecta, s'assenta a l'entorn i que va ser reexcavat com 6 o 7 vegades que en tinguem constància. Per tant, evidentment el material últim ja era d'ús de presó, però sí que tenim en aquest pou cisterna l'element bàsic per entendre tant la ubicació del temple com una part cultural que llavors veurem més endavant amb el que serà l'existència d'uns sants màrtirs, que havien estat patrons de la ciutat i que no estrictament en el temple, però en l'immediatesa de la capella de Sant Sadurní, actual Església de la Pietat, parroquial, per cert, doncs té lloc aquesta ubicació preferencial. Tenim el temple, que com us comentava té un pati, un tèmenos, un períbol, que és tot un espai sagrat suposadament enjardinat, que passa també per un procés de terrassament i arranjament ja des d'època romana, i en aquest és on es considera que part del mur, excepte la part frontal, que veieu aquí, perquè si el tenim aquí a la part frontal, això ve d'una excavació del 85, està més avançat aquest perímetre sagrat i el castell recula una mica. Però la resta de parets del castell se situaran amb una axialitat molt ben ordenada sobre el que seria la mateixa projecció planimètrica. No posen el castell més enrere, i mira que hi ha espai, ni el fan més gran, vull dir, agafen el que seria l'estructura del temple i a partir d'aquí, són hipòtesis d'allà, dissenyen i projecten. Només us volia ensenyar l'evidència d'aquesta necessitat de mantenir-se al lloc, sense ocupar espais que en principi són molt més òptims, o en tot cas amb menys problemes constructius, com seria tota la part de davant de la columnata, que era el fòrum antic, hem recuperat els nivells romans i és una gran esplanada, per tant el castell tranquil·lament es podia haver ampliat cap a aquella banda, podia haver anat una mica més cap enrere o en tot cas cap al nord i tampoc no es mou d'aquest emplaçament, protegint de nou el pou i amb evidències d'altres perforacions buscant aquests recursos hídrics. Al llarg de la història del que seran els usos posteriors al castell i palau, i ens trobem ja en cronologies del segle XIX, veiem que fins i tot en el moment d'obres i reformes que tenen lloc a l'Església de la Pietat, que és el 18 en endavant, hi ha aquest procés d'utilització, de desacralització, aprofitant les làpides, que llavors veurem en una imatge que tenen aquests nínxols de cronologia de 19 dins de l'església i estan reaprofitades amortitzant el que són unes estructures de canalització necessàries pel temple perquè li cau tota l'aigua, pel temple i el palau, perquè sistemàticament amb pluges queda un lloc bastant opac, li cau tota l'aigua de l'església de la Pietat. Llavors sempre ha tingut, i encara els té ara, uns problemes d'humitats importants que et percolen des d'aquest freàtic que llavors veurem en detall fins als que et baixen de dalt. En tot cas hi ha aquesta reutilització del material que a vegades forma part del Museu Lapidari i aquest anirà llavors al Museu Episcopal de Vic i ara amb les noves
competències va amb els centres, amb el SAM o altres equipaments museogràfics. A l'espai de presó també es va poder documentar aquest rebaix intencional de més de 1,5 metres per ubicar-hi les noves cel·les i fins i tot en el que és aquests materials romans que continuen apareixent, veiem que realment en el moment del Palau, que és en aquest moment principalment segle XIII, potser és el moment més d'esplendor, rebaixen les roques, una marga és molt tova, la rebaixen per assentar, per guanyar alçada dins el que és el mateix Palau. Vull dir, no hi ha cap opció, no consideren cap opció creixement, sinó sempre es quedaran amb aquesta ocultació en totes les estances conegudes fins ara. Els nivells de conservació de les parets que donen a la plaça de la Pietat estan molt malmesos, només aquesta imatge us volia ensenyar això. I realment l'equipament actual està molt centrat, com també vèiem, en aquestes activitats secundàries, si bé amb dificultats en el sentit que no hi ha servei, l'accés és un accés que s'ha de fer, les qüestions de seguretat no estan definides, no es contempla, o en algun cas que també seria un tema de debat, de fins a quin punt s'ha d'adequar en aquesta actuació de divulgació turística general quan afectaria part del propi element, en el sentit que, de fet, no totes les parets són originals, n'hi ha dues que no, però hi ha una part important que qualsevol tipus d'afectació amb aquests problemes d'humitat i conservació que ja té seria molt important. Aquí sí que volíem comentar una cosa, i s'ha anat adaptant perquè també l'espai s'havia fet servir com a seu de l'entitat en diversos moments. S'havien fet les reunions al soterrani, per tant es va baixar al soterrani per fer-lo habitable, llavors hi havia molta humitat, no s'hi podia treballar. Hi ha aquest sostre que veieu ara i aquest any comencem amb una ajuda a la Generalitat, les obres d'adequació, traurem la tarima aquesta superior, es veurà tota l'encavallada visible i es canvia tota la teulada. Per tant, el temple com el coneixem ara, les obres comencen a mitjans de novembre, no el tornarem a veure. Hi ha aquesta part de voluntat de tornar-li a donar la vista que van tenir al segle XIX, perquè no podem tornar a l'època romana, clarament no li podem tornar a donar l'essència en el sentit que no serà 100% verídic, però sí que es volia almenys anar a retornar a aquest moment de descoberta. Com us deia, hi ha altres elements molt importants i molt a prop associats a aquest fenomen. Un és la pròpia església, que és la primera capella castral associada al castell, que llavors es converteix en església de Sant Sadurní. Aquesta és una façana desplaçada, no és en la seva posició original, es veu perquè està fins i tot recrescuda, però van voler mantenir i està en un lateral del que serà l'església de la Pietat. Aquesta és realment significativa en el sentit que estem en cronologies del segle XI, just en un moment de construcció del que serà pròpiament les grans estructures del Palau i parcialment amortitzada pel que és l'església de la Pietat. Aquesta sí que és una església que actualment, amb les noves fórmules jurídiques, està en una cessió temporal a l'Ajuntament, que utilitza una part, el que és si continuen realitzant activitats religioses amb el bisbat, que no hi ha dificultat, al contrari, que s'ha convertit realment en un exemple de com un equipament d'aquest tipus pot funcionar. En tot cas, s'hi han realitzat excavacions que demostren, a part d'aquesta ocupació associada al que seria l'element castral, però bastant mal preservat, per tant amb una intencionalitat molt clara, i s'ha recuperat també gràcies als treballs del Jaume Ayats i del Doctor Imany, que venien el que era la llegenda dels Sants Màrtirs, bueno, llegenda no, però que va associat en el que seria els màrtirs originaris de Neonicomèdia del segle III, que van ser patrons de la ciutat fins al 1551, llavors ho va ser Sant Pere, vinculat a la part episcopal, i el 1862 ho va ser Sant Miquel dels Sants. No sé si tantes ciutats han canviat de patró amb aquesta agilitat, però en tot cas Vic ho ha fet sense cap mena
de dificultat, sí que obrint un nou debat que era aquests màrtirs en relació al que podien ser unes estructures subterrànies d'època romana que surten, que en aquesta imatge es veu més bé, del pou central del temple, surten a l'exterior i ara mateix tenen un recorregut conservat de 60 metres i continuen a l'exterior. Són el que en diem cunículos o estructures subterrànies per l'obtenció de recursos d'aigua, gestiona l'aflorament. En algun moment s'ha volgut associar en el que era la cova on aquests sants màrtirs haurien estat passant una part de la penitència perquè eren nigromants i tal, però és veritat que des del segle XII, i aquesta és l'obertura per on havíem de treballar, aquesta intervenció la vam fer el 2022, era ja en el funcionament de desguàs del castell. Per tant, al segle XII, quan la literatura associada als sants màrtirs encara s'està generant, s'està utilitzant com a punt d'evacuació. Va canviant de funcionalitat al llarg dels segles i ara està totalment tapada, però perfectament conservada per aquesta excavada a la roca, seguint la tècnica romana, i la Montserrat Rocafiguera, que ho ha estudiat amb més detall en la tesi doctoral, també proposa que hi ha aquests nínxols que poden ser associats a divinitats de l'aigua, que en època romana és molt freqüent, en el sentit d'assegurar la captació d'aquesta aigua. En algun moment s'ha volgut intentar relacionar aquesta captació d'aigua un altre cop amb els sants màrtirs o amb la ritualització d'aquest espai antic. I aquesta és l'última diapositiva, la dels agraïments, aquesta és just la prèvia, per intentar, en aquest cas, potser posar sobre la taula el que seria aquesta memòria del lloc per sobre totes les coses, per sobre totes les diacronies i per sobre tot el potencial que pot tenir un espai d'habitació d'una mateixa ciutat. En tot cas, moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies.